Però sí que és cert que, clar, 4 milions d'euros com a ajut de caixa, això ho entén tothom, no? Que no, això no és un simple ajut de caixa. El grup PUMSA, aquesta tarda he sentit el grup Ajuntament, doncs el grup PUMSA és cert que té les connexions de tresoreria entre les empreses que pertanyen al grup i per tant doncs, aquests ajuts dintre de l'empresa, dintre del grup es produeixen de forma habitual. En el cas, quan un ajut d'aquests es produeix amb l'Ajuntament, que legítimament es pot fer, ja que l'Ajuntament en té la participació, en té el 100%, té la propietat, per tant és un tema que tècnicament no té cap problema. Però sí que és cert, i volem alertar, doncs ja fa dies que ho estem fent, ho vam dir-ho quan vam fer la Junta General d'Accionistes per aprovar les comptes de PUMSA. El que els parla és representant del grup municipal de Convergència i Unió a PUMSA i porta reclamant durant un any i mig, des de que en som el representant, doncs que es posi sobre la taula quin és el llibre de ruta de PUMSA, quines són totes les operacions que es tenen sobre la taula, com es van plantejar en el seu dia, sota quins paràmetres financers, quina era la perspectiva econòmica de cadascuna d'aquestes operacions, perquè la suma total ens pot portar al col·lapse financer. I això que dic jo, que no és alarmisme, és senzillament una situació que estic convençut de que a partir d'ara, la manera que tenia de dir-ho doncs, el senyor Ferrando deia que es podia convertir en lloc d'una mina d'un pou. Jo tampoc es tracta doncs, de dir-ho potser d'aquesta manera, però la realitat al final la podem explicar de moltes maneres. El que és cert és que molt probablement ens trobem davant d'una circumstància de que si fins ara era l'Ajuntament qui anava a PUMSA a dir-los escolta, m'interessa que em paguis aquests calendaris o que em facis unes fotografies del creixement de la ciutat, on paguis aquests desplegables perquè d'una campanya, etc. Doncs en aquests moments haurà de ser l'Ajuntament qui haurà de sortir en ajut de PUMSA. I això probablement no ens ho podrem permetre com a Ajuntament, perquè tenim 120.000 ciutadans que necessiten serveis i no ens podem permetre el luxe d'anar a ajudar, a sortir en ajut a una companyia municipal que potser s'ha embarcat en més operacions de la que es havia d'embarcar. Aquest debat el tenim pendent i deixarem sobre la taula doncs, només aquests comentaris que ja són cíclics i es van fent perquè després de la insistència d'aquest grup municipal i per què no d'altres companys dintre el Consell d'Administració de PUMSA, finalment sembla que el dia 23 doncs, es convocarà aquest Consell Extraordinari per explicar-nos aquesta situació. Però el que ja sabem, perquè això ja ha anat vinguent, que moltes d'aquestes operacions que s'han anat venent doncs, en aquest moment no es podran tirar endavant. I els deixaré doncs, només un exemple perquè això ja ha passat. No? És a dir, per exemple, els pisos de Can Gasol que es havien de fer uns pisos de lloguer, concretament 21, doncs en lloc de lloguer els posarem a la venda perquè necessitem fer caix. Aquesta és la situació en la que es trobarà PUMSA a partir d'ara i tant de bo aconsegueixi compradors. Aquesta és la realitat. En aquest cas segurament sí, però té altres operacions que segurament les coses seran més difícils i quan una societat no aconsegueix compradors ha de suportar el pes financer que això representa. I si agafem alguna de les operacions que PUMSA en aquests moments doncs dels actius immobiliaris que té en aquests moments per valors que els està suportant a base de pòlisses de crèdit que poden ser doncs, 8 milions d'euros, alguna d'elles, i vostès la coneixen perfectament, això, un endarreriment d'un any, només això significa $500.000 d'euros més d'interessos en números rodons. Per tant, és molt important que posem sobre la taula la situació exacta en la que es troba la companyia de promocions de PUMSA per poder saber exactament quin és l'abast en aquests moments de la situació en la que es troba.